molt important que estiguem concentrats, que s'ajudem defensivament. Si algú està cansat, per favor, està baix. No se queda despenjar algú si metit en un baló llarg. No, si està cansat, per favor, de un baló llarg, no la vas a fer res. Soles. Vaig a dir com així, en el titular, va eixir Marcos, central va eixir Quim i Ramiro, i laterals, Boira i Mela. Hem a jugar 4-1-4-1, ok? Davant la defensa és Xuso. Mig del camp, De La Rosa i Pipa. Bandes, Miguel i Sola, i punta és Borja. Se queda Marc, se queda Toni, se queda Tito i se queda Mata. Per favor, les bandes, Miguel, Sola, sé que fa molta calor. El camp està un poc inestable en alguns jocs. Si estic cansat perquè m'he fet 2 en fi, me quede baix ajudant, inclús m'hi puc canviar la posició. Quan pugui no m'he da 2-3 minuts, agarra aire i incorporé al lloc. Ok? Però no me quede despenjar. Quan no tenim el valor, recordeu que tanquem un poquet. Pressionem, hem fet eixides a pressionar i anem fent cobertures.